Supta Vriksasana. Allunyant els talons tot el que puguem del còccix. Inspires, estires els braços i en cada expiració allunyes els talons del còccix. En cada expiració baixes el sacrolumbar a terra. Dits dels peus i talons ben oberts, dits de les mans i talons ben distants. Ara flexionem les cames, peu esquerre a terra. Passes la cinta per davant del taló. Poses la mà esquerra damunt del ventre esquerre i comences a baixar la cama dreta allà on baixi fàcilment. Mantenint la pressió sobre la cinta, puges i ho fas unes quantes vegades. L'anatge esquerre ens marxa de terra i estem pivotant sobre el cap del fèmur dret. Última vegada, estires la cama esquerra, Supta Padangusthasana 1 i canviem. Mà dreta sobre el ventre dret, baixem lateralment, encara que això, l'anatge dret ara ens marxi una mica de terra, baixem unes quantes vegades. Allunyant el cap del fèmur cap al taló. I finalment estirem la cama dreta, estirem la cama esquerra mantenint-la a l'angle, allunyant el cap del fèmur també al taló. Ho repetim una altra vegada. Urdhva Prasarita Padasana, angle recte. I anem baixant el que podem